El diumenge 11 de novembre, a l'església parroquial de Sant Sebastià de la Canonja, es va celebrar la missa d'acció de gràcies per la beatificació del bisbe Manuel Borràs. La celebració fou presidida per l'arcabisbe de Tarragona, Monsenyor Jaume Pujol. Va ser acompanyat al presbiteri per més de 50 persones que van rebre el sacrament de la confirmació l'any 1934 a mans del bisbe Manuel Borràs durant la seva primera visita i única visita pastoral. Entre les autoritats civils assistents hi havia l'alcalde de la Canonja, Roc Muñoz, diversos regidors i el president i vicepresident de la Diputació de Tarragona, Josep Poblet, i Albert Bellver, respectivament. Hi va concelebrar el rector de la parròquia de Sant Sebastià de la Canonja, mossèn Miquel dels Sants Convalià, mossèn Josep Bufarull, vicari episcopal, i mossèn Joan Miquel Bravo, fill de la Canonja, com també exrectors i vicaris que han estat a la parròquia. Nombrosos fidels van participar en la motiva celebració on l'escola Cantòrum dels Amics de la Catedral van acompanyar els cants. En aquesta ocasió, el senyor arcabisbe va portar el bàcul del bisbe Manuel Borràs, adquirit per subscripció popular i obsequiat al bisbe Borràs durant la seva primera visita pastoral a la Canonja. També, durant tota la celebració, el pectoral del bisbe Borràs, cedit excepcionalment per la família, que n'és la dipositària, va restar damunt de l'altar. Aquest serà un dels actes centrals de tots els que heu fet durant aquest temps i que va tenir en la cerimònia de beatificació del passat 13 d'octubre al Complex Educatiu de Tarragona al seu punt culminant. Avui recordem el fill il·lustre del vostre poble i bisbe auxiliar del cardenal francès d'Assís, Vidal i Barraquer, va dir el senyor arcabisbe en l'homilia. També recordem els seus beats, companys màrtirs i especialment el beat mossèn Enric Gispert Domènech, que va ser regent a la vostra parròquia. Nascut el 9 de setembre de 1880, ordenat prevere l'any 1903 i consagrat bisbe el 2 de juliol de 1934, Manuel Borràs va servir l'església diocesana amb pulcritud i fidelitat i va viure 21 anys a l'ombra del cardenal com un servidor fidel i discret, va destacar. Monsenyor Jaume Pujol, en les seves paraules, també va establir una relació entre el bisbe Fructuós i el bisbe Borràs. Per la seva condició episcopal, el bisbe Borràs està en línia directa amb el nostre protomàrtir Fructuós i el seu possible gest de benedicció, quan l'afusellaven, ens està dient ara en cal pregar per l'Església Catòlica, estesa d'Orient a Occident, del nord al sud, del centre a la perifèria. Al final de l'Eucaristia, el senyor arcabisbe va lliurar l'única relíquia existent del bisbe Borràs, un fragment dental, per tal que a partir d'ara es pugui venerar. Seguidament es va venir la imatge del beat Manuel Borràs, obra de l'escultor Bruno Gallard. També es va inaugurar la reproducció en facsímil de la partida del baptisme del bisbe Borràs, ubicat sobre la pila baptismal on va ser batejat.